5 hores i 15 minuts repartides en 2 dies han fet falta a Novak Djokovic per eliminar Rafael Nadal a Wimbledon. El manacorí ha lluitat fins al darrer instant i ha forçat el 5-7, però finalment ha caigut davant el serbi per 6-4, 3-6, 7-6, 3-6 i 10-8. El partit va començar ahir i avui s'ha reprès. Nadal ha sortit a la pista amb 2-16-1 de desavantatge, però el de Manacor ha guanyat ràpidament el quart. Ha estat per 6-3 en menys d'una hora. Djokovic i Nadal s'ho jugaven tot al 5è i definitiu set i no han defraudat. El d'avui hora baixa ha estat un espectacle de tennis on tots dos han deixat veure el seu millor nivell. El manacorí ha acabat al final anant a remolc, però tots dos han acabat cometent les mateixes errades, tot i que al final acabaven remuntant. Djokovic ha salvat fins a 3 pilotes de break al 15è joc. El 16 ha estat Nadal qui n'ha salvat una. 3 jocs més tard, però, i amb un 0-40 en contra, el número 1 del món no ha pogut fer més. És la primera vegada que Nadal perd una semifinal de Wimbledon i la primera que Novak Djokovic li guanya en un gran slam. Demà el serbi jugarà la seva 5a final i cercarà aconseguir el seu 4è títol a l'All England Club contra el sud-africà Kevin Anderson. Tot i perdre, Rafael Nadal està satisfet amb el partit que ha fet. El número 1 del món també ha assenyalat que li ha faltat la sort que ha tingut altres dies. Yo creo que he jugado a un nivel muy alto, he mantenido un nivel de intensidad y de concentración y de tenis muy alto durante mucho tiempo. Quizás he tenido casi más opciones que él en el 5º. Pero bueno, hoy no ha sido el día de ganar. Estos partidos que se deciden por tan pocas cosas, pues también interviene un poquito la suerte que el otro día pues la tuve de mi lado, hoy no la he tenido tanto de mi lado.